El 20 de novembre se celebra el Dia de les Lletres Valencianes i es commemora la publicació de la primera edició del Tirant lo Blanc, de Joanot Martorell. Es tracta de l'obra més representativa de les lletres valencianes i és una de les obres cabdals de la literatura universal. La importància del tirant s'ha mantingut al llarg dels segles. Cervantes, el Quijote, el considera el millor llibre del món. El tirant és una novel·la cavalleresca que transcendeix la simple narració de cavalleries per a oferir-nos l'univers i la cultura de l'època medieval. E com entre los altres insignes cavallers de gloriosa recordació s'hi ha estat aquell valentíssim cavaller Tirant lo Blanc, del qual fa especial commemoració lo present llibre, per çò d'aquell e de les sues grandíssimes virtuts e cavalleries se fa singular e expressa menció individual, segons reciten les següents històries. L'autor del tirant, Joanot Martorell, va ser un cavaller valencià del segle XV, que ens presenta la figura d'un heroi que vol aconseguir l'alliberament de Constantinoble de mans dels turcs i la unitat de la cristiandat en tota la Mediterrània. A mi dien Tirant lo Blanc, per çò com mon pare fon senyor de la marca de Tirània, la qual, per la mar, confronta amb Anglaterra. E ma mare fon filla del duc de Bretanya, e ha nom Blanca, e per çò volgueren que jo fos nomenat Tirant lo Blanc. Tirant lo Blanc és un cavaller model de virtuts, valentia i força, però també un cavaller humanitzat, a diferència del poder meravellós i exagerat d'altres cavallers literaris, capaç de sentir passions nobles, com l'amor, però també la ira i l'ambició. La extrema pena que la mia ànima sent és com ame en no sé si seré amat. Entre tots los altres mals que sent, aquest és lo qui més me atribula. El meu cor és tornat més fred que gel. Com esperança no tinc d'aconseguir lo que desitge. Per çò com fortuna, tots temps és contrària als qui bé amen. La difusió i l'interès pel tirant han sigut constants des de la seva publicació, com així ho demostra la gran profusió d'edicions, adaptacions, traduccions i estudis crítics que podem trobar de l'obra. Per a saber-ne més, podeu consultar el portal temàtic sobre Joanot Martorell i el Tirant lo Blanc. Aprofiteu aquesta fita cultural per a llegir El Tirant. Demaneu-ne qualsevol exemplar en préstec a la biblioteca.